Ens hem trobat aquí a la concentració davant del Palau de Congressos de Catalunya per denunciar l'amenaça d'atac de l'estat turc. En el marc dels dies d'acció global per la jove, s'han fet a diferents ciutats del món i Barcelona no pot ser menys. I aquí estem per visibilitzar la situació en la que es troba. La tomba del feixisme! Sabent que els Premis Gaudí doncs és un acte mediàtic i que reuneix bastant mitjans, hem fet aquesta crida des del Comitè de Resistència Internacionalista, gent simpatitzant al moviment kurd, per congregar-nos aquí i de manera que hi hagi aquesta visualització d'aquest conflicte al Kurdistan. As well, I couldn't show my face, that's for some security reasons. My family, they are living in Afrin, and actually I'm really worried about them to see how maybe something it can hurt them from this video, so I couldn't show my face. Hopefully to see Afrin in peace all the life, and then I can talk with my freedom about Afrin. Ara som més les que creiem que la deportació de Rojava és també la nostra revolució. Perquè és la demostració viva de com un altre món és possible i a més necessari. La resolució de Rojava... És la esperança per tots els pobles del món. Quan les engrunes que ens ofereixen ja no serveixen per cobrir l'engany de la suposada democràcia, quan el feixisme d'ISIS, Erdogan, Trump o Vox avancen, nosaltres volem cridar, com a Kobani avui fa 4 anys, que ho aturarem i estendrem la revolució de Rojava arreu del món. Raja por Rojava! No! Thank you.